Cuando nos damos cuenta de que tenemos poder es cuando salen las cosas. Todas las acciones o proyectos donde nos implicamos están más pensados. Buscamos la colectividad. Se ha juntado gente que tiene algo en la cabeza, que sabe los mecanismos legales, porque claro, estas cosas son saber las reglas del juego y jugar, y no hay más. I avançar, claro. L'Horta porta, doncs no sé, des de que jo tinc ús de raó i des dels anys 70 almenys, porta una dinàmica de destrucció accelerada i total. Però aquesta dinàmica de destrucció se deu al menyspreu absolut i la ignorància radical dels poders públics i dels decididors i de les elits valencianes respecte a lo que significa l'Horta de València. El problema és que segueixen els paradigmes, insistix, ja no del vi, jo diria del dèneu, inclús, és a dir, del progrés, el maquinisme, l'imperatiu tecnològic, són les coses que ja estan bastant superades, però ells continuen ahí. Eso es súper importante, que la gente sea consciente de que es capaz de hacer cualquier cosa